That you're right for me, but I'm so lonely your company. But that was love, isn't it? I still remember. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitàcula. Data estel·lar 24.10.2025. Els sistemes de refrigeració estan... Estem vius! Estem vius! Hem arribat bé! 40 Bitàcula. Capità! Data estel·lar 24.10.2025. Vas! El professor! Professor! 40 Bitàcula. Professor! Data estel·lar 24.10.2025. Professor, desperti! Professor! Va! Eureka! Oh, sí! Sí! Hem arribat! Estem vius! Estem vius, sí! Sí! Buah! Buah! Buah, quina passada! M'encanta, m'encanten les coses del vostre any! Com els cotxes amb gasolina, eh, que sí? I les pel·lis, buah, les pel·lis, Los Pirates de l'Espacio se van al Caribe, Indiana Jones 9, així, i els United States of America, que aquí tot lo corten i lo manejan ells, eh? Els USA, eh? USA, USA, i les cançons, a com era? A mi me duelen el pulmón, a mi me duelen el pulmón. I la de la Wikipedia, la Wikipedia. Lee la Wikipedia. Lee la Wikipedia. Así, era molt bona aquesta, agradable. Lee la Wikipedia. Què passa? 40 Bitàcula. Buah, si és que... És que buah, i... 2025. No veus. Els sistemes de refrigeració estan al 100%. Calla. Encara no aneu amb bicicletes voladores, oi? Oh. I els mestres encara us posen deures? No. Sí? Uah. Ah, sí, això, i lo dels United States of America no s'agafa per enlloc, eh? Els USA amb el tram, aquí. USA! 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 Per favor, solo. Oficial, solo. Controli els seus impulsos. Em salta el protocol, però hem d'enviar missatge estel·lar indicant que hem arribat bé. Vale, va. I que procedim a iniciar la missió. Vale, som-hi. Veniu aquí. Gravant. Estimats terrícoles del futur, hem realitzat amb èxit el viatge al passat. Sí. Hem arribat amb precisió a l'any 2025 i hem trobat els nens que ens ajudaran en la missió. Recordarem aquest dia com el dia històric en què l'equip de Karaoke Kids va solucionar el problema amb l'abecedari i va arreglar el futur. Enviar. Hola a tots i a totes, com esteu? Esteu bé? Mireu, em presento. Jo sóc el professor Will von Bakken. Vale? I ell és l'oficial Solo. Digueu-li hola, Solo. Hola. I ell és el capità Spot, és el capità de la màquina del temps. Bé, estem super emocionats i super contents d'estar avui aquí, perquè com recordareu, eh, avui fa exactament 3 anys i 10 dies que va venir l'altre equip de karaokes per entrenar-vos, oi? Eh que sí? I us vau entrenar per posar els pronoms febles en agilitat, eh que sí? Sí, sí. I us vau entrenar per buscar les paraules perdudes de les cançons, eh que sí? I el més important és que sabeu com és l'abecedari original. I això és superimportant. Mira, estem tan emocionats que hem preparat una cançó perquè recordeu allò que vau entrenar fa 3 anys, eh? Vinga, va, som-hi, anem a fer la cançó. Thank you.
començar en una classe de segon de primària, quan un nen va desordenar tot l'abecedari, tot l'abecedari. I més tard, quan li preguntava, ell responia el que li venia, i més nens se'l van escoltar i així l'aprenien, i així l'aprenien. I deia A, C, I, Z. Està malament, oi? K, X, L, E. Està fatal. O, P, J, 6. Un número, xaval. Tothom ho deia així. Doncs bé, sí, per culpa d'un nen entremaliat que no sabia dir l'abecedari, se va començar a inventar. I per culpa d'aquest nen, al futur ja ningú sap com és l'abecedari original. Un rotllo patatero dur. Els anys van anar passant i un bon dia ja ningú no sabia quin era l'ordre original i qui el sabria. I qui el sabria. Un equip de professionals es van oferir per fer aquesta missió, buscar nens que no tinguin por a moure els llavis amb l'abecedari. I diuen A, C, I, Z. Està això molt malament, eh? K, X, L, E. O, P, J, 6. Un número, xaval. No pot quedar-se així. Busquem un heroi, ho voldràs ser tu. Veni amb nosaltres al futur i poder salvar a la humanitat. Encenguem els motors, comencem a cantar. Karaokes, Karaokes Kids. Vinga, tots! Karaokes, Karaokes Kids. Per sort ja no hem de patir, hem vingut aquí al 2025 per trobar els herois del passat preparats i entrenats. Preparats i entrenats. Sabem que porteu esperant-nos 3 anys i 10 dies agafant energies. Esteu nerviosos i motivats perquè avui és el dia. Avui és el dia. Herois del 2025, digueu, ei! Si esteu amb mi, ei! Estem al 2025. Esteu d'acord amb mi? Estem al 2025? Com que no estem al 2025? Com que no estem al 2025? No saben que, però no sabeu. No, a veure. M'esteu dient que no estem al 2025? A veure. Tu que tens un mòbil, a veure, quina... Què posa aquí? Quina data posa? A veure, ensenya'm la data. És cert? Estem al 2018 en lloc del 2025? Què dius? Sí, professor. No! Em temo que hi ha hagut un problema en els càlculs, causant una variació de mil·lèsimes de segon en l'espai-temps, no, que ha provocat que haguem viatjat en comptes del 2025 a l'any 2018. No, això és un desastre. Hem de suposar que si estem al 2018, l'equip que havia de fer l'entrenament a aquests nens no ha vingut mai. No. Per tant, aquests suposats herois no han realitzat l'entrenament. No. Així no us ha vingut ningú a entrenar? I no us heu entrenat per posar els pronoms febles amb agilitat? I no us heu entrenat a buscar les paraules perdudes de les cançons? Això és un desastre, s'ha acabat, marxem. Ho sento, ens hem equivocat, marxem. Professor, què? Però és que ho hem d'arreglar, això, no es pot quedar així. Home, però és que ens hem equivocat d'any. Però potser se saben l'abecedari original. No sé jo. Us el sabeu? A veure, A, B, C, D... Veus? Sí que se'l saben. No, però segur que no saben cançons. Home, bueno, potser sí, a veure, si jo dic sol, solet... Veus? Sí que se'n saben? A veure. Aquesta se la sap tothom, no val. Bueno, deixa'm provar-ne més. A veure, si jo dic el gegant del Pi... Veo, veo...
Ave Maria! Ho veu? Sí, ho que veu? Hi veig un bocí d'esperança. Clar que sí. Potser sí. A veure, nens, nenes, sou prou valents i prou valentes com per acompanyar-nos a nosaltres al futur per solucionar el problema de l'abecedari? Sí! I sou prou valents i prou valentes com per fer un entrenament express i venir amb nosaltres al futur? Sí! I sou prou valents i prou valentes com per anar als vostres papes, mames, avis, tiets i demanar-los diners per mi que mai de fer una finca? Sí! Eh? No? No? No. Bueno, ho farem després. A veure, nens, nenes, necessitem que us aixequeu i que vingueu cap aquí davant, que aquí hi ha molt espai. Mireu, fins a aquesta línia tenim, eh? Podeu venir aquí davant. A veure, molt bé, molt bé. Veniu. Atenció, perquè farem l'entrenament express i després, quan acabem, ens acompanyareu al futur i solucionarem el problema de l'abecedari. Vale? Primer de tot, vinga. Estiraments. Farem un estiraments. A veure, mireu com ho fa el solo, eh? Primer estirament, mireu. Primer farem exclamació. L'exclamació, mira, tireu una mica enrere, no arribeu a trepitjar això, sisplau. Vale? Una, mireu com ho fa. Un, avall. Amunt, avall. Molt bé. Això és l'exclamació. Bé, haurem de buscar moltes paraules. I com les buscarem, les paraules? Mireu, com les buscarem? Mireu així. I les buscarem així, farem cap a l'esquerra, cap a la dreta. Cap a l'esquerra, cap a la dreta. Molt bé, buscarem, molt bé. Busquem paraules, busquem. Molt bé. Atenció, a vegades hi ha paraulotes, paraules lletges que no ens agraden, i que no? Aquestes paraules les esquivarem. I com les esquivarem? Mireu així. Esquivem les paraulotes que no ens agraden. A vegades també escriviu amb el llapis, oi? Eh que sí? I quan ens equivoquem, què fem? Ho borrem. I amb què ho borrem? Amb la goma de borrar. I utilitzarem el cap per fer la goma de borrar. Era? Molt bé. Primer de tot, primera prova. Mireu, us agraden els catarres? Mira, farem dos equips. Un serà aquest, que sereu vosaltres, i l'altre vosaltres, vale? Mireu, a la pantalla sortirà una cançó dels catarres. I falten paraules. Deixeu de cantar, eh? Sí, eh? Preparats, sí, mireu la pantalla, veniu. L'olor del cafè dels jardins quan em llevo el... Sabeu o no? El valor de rentar... I què? I penso en tu. No la sabeu, aquesta? No la sabeu, la dels catarres? I aquí la sabeu? No? Però mireu. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars. No la sabeu? Ningú podrà fer-me cridar. Què? Que vull estar amb tu. La sabeu o no? No la sabien, aquesta. Comencem malament, eh? Que vull estar amb tu. Bé, ara se punxarà vosaltres, eh? Però abans de fer-ho, farem un. Continuarem amb l'escalfament, eh? A veure. Molt bé. Ara farem una cançó del Super 3. Us agrada el Super 3? Com que no? I allà... Bé! Borrem! I ara una mica més ràpid i... Busquem paraules! Estirem les lletges! Borrem! Molt bé, preparats, eh? És la del Super 3, que segur que la sabeu. Mireu. Tu sou glaça. Som tempestes, som onades. Canta. Som allaus i tramuntades. Rius quan baixen les muntanyes. Som tot allò que volem ser. La sabeu, aquesta? Som el llapis i el paper. Però sí, que som? Sabem i fem tots. Evo! I podem. Evo! Perquè volem. Evo! Tenim el poder. Sí o no, tenim el poder, a veure. Tenim el poder. Tenim el poder, molt bé. A veure, escalfament. Ho estem fent bastant bé per ser la primera vegada, eh? Busquem i escrivem. Junts, eh? Sabeu quin grup és? Qui són els Pets? I no dic els Pets, aquests que us tireu quan aneu al
dormia sota del llençol. Aquests no, eh? Els pets que canten la cançó de Bon Dia, la coneixeu? Bon Dia, la coneixeu? Doncs l'hem de cantar tots, eh? Vinga, tots, tots a la vegada. Bon dia, ningú ha demanat, però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina d'esquena tot l'espectacle de la gent. Què diu? Bon dia! Ningú ha decidit, però fa un gran dia. Damunt els caps un sol ben insolent. Ha estat prou bé. Per ser la primera, es perdona. Ara sí. Ara sí, nens i nenes, mireu, ara us posaré el segell que certifica que heu superat la primera prova. A veure, veniu cap aquí. Tranquils. Una cosa us dic, fa molt de mal, eh? Molt. Però bueno, va. Però no passa res, estem acostumats. A veure, el primer. Què passa? Què passa? Professor, tenim un problema. Quin problema? Estic detectant una alteració del present. No. Alguna cosa està afectant el món del 2018. Sembla que l'abecedari incorrecte s'ha filtrat a aquesta època. Maldició! Afronti! Oh! Afronti! Afronti! Qui us havíeu pensat que seria tan fàcil? Us penseu que deixaré que canvieu l'abecedari? L'abecedari del futur ja està bé com està i no necessitem canviar-lo. El futur hem viscut sempre així i ara no es pot canviar. Les coses han de quedar com estan. Oh. I com a càstig, he introduït l'abecedari del futur dins els sistemes de comunicació del 2018 i provocaré el caos. No, no. Les vostres televisions, les vostres ràdios, el vostre internet es començarà a desordenar i no hi haurà manera d'aturar-ho. El meu abecedari s'acabarà imposant. No. No. Professor, jo tinc por. El malvat Fronti s'ha colat dins la màquina i ha viatjat amb nosaltres al passat. Deu voler aturar la nostra missió. Això és un desastre, això és un desastre! No pot ser! Sí, és un desastre. Si l'abecedari erroni que s'hauria d'haver estès a partir del 2021 es comença a estendre en el present del 2018, provocarà un desviament temporal del passat futur i desapareixerem de les fotos. No haurem nascut mai. Capità, això és de la pel·lícula Regreso al Futuro. Bé, sí, és veritat. En tot cas, podria ser el caos. En Fronti és un habitant del futur que està convençut que l'abecedari incorrecte és l'únic que ha d'existir. Porta anys introduint-lo als sistemes i desordenant-ho tot. L'hem d'aturar. De fet, ja veig els primers errors en el sistema. S'està estenent com un virus per la programació de la televisió. Maldició. I està canviant el nom de les pel·lícules i sèries que s'havien de programar. No! La tele no! No, la tele no! Oh, per què la vida és tan injusta? La tele no! La tele no! Tranquil, oficial Solo. Potser no és tan greu. Ara els dibuixos Bob Esponja es diuen 324. No! I la pel·lícula Star Wars es diu Sálvame. No! Yo soy tu padre! I la quarta pel·lícula d'Indiana Jones ha desaparegut. Bé, aquesta no m'importa massa, eh? A veure. Eureka! Crec que tinc la solució. Si s'estàs tenint com un virus, vol dir que si trobem la cura, deixarà d'estendre's, no? Correcte. Si tornem a titular bé totes les pel·lícules i sèries, podem aturar el virus i reordenar la programació de la televisió. Vinga, va! Fem una cosa. Fem una cosa. Vosaltres dos comenceu a tocar cançons de les pel·lícules i sèries que s'han desordenat i els nostres herois ens diran com es diuen realment. Segur que funciona. Som-hi! Ho heu entès? Vale, dos equips, eh? Dos equips. Farem cançons de pel·lícules i de sèries. Jo he d'endevinar quines són, eh? Un equip aquí i l'altre equip aquí. Vale? Comencem amb vosaltres, eh? Som-hi! La primera, va! Atenció, eh? Se oye una canción que hace suspirar, me llena de emoción. ¿Tanta de quina? La Bella y la Bestia. La Bella y la Bestia, sí señor, ¡muy bien! ¡A vosotras! Yo quiero ser tan, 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 tan. ¡Star Wars! ¿Cómo es tío? ¿Cómo es tío aquel? ¿Cómo es tío? ¡Al Darth Vader! ¡No pasó la línea! ¡No pasó la línea! Vale, os toca, os toca, os toca.
Nois i noies, ara necessitem nens i nenes que sàpiguen parlar castellà. Sabeu parlar castellà? Xt, a veure, un moment. Silenci, silenci. Estic flipant. A mi m'havien dit que el 2018 ja no s'ensenyava castellà a les escoles. Que fort, que fort. Perfecte. Doncs va, som-hi amb la prova de castellà. Vosaltres quedeu-vos aquí darrere de la línia, darrere de la línia. Molt bé. Som-hi, amb estiraments! Vinga, els estiraments, us en recordeu, eh? A veure, així... Bé, ara us explico com va. Farem dos equips igual. Però ara, per exemple, començarem amb una cançó que és en català, la traduirem al castellà. Vale? Sabeu qui són els gossos? Els gossos, no els que fan guau-guau, els que canten cançons. Doncs començarem amb la cançó de Corren pels carrers. La coneixeu, oi? Però la traduirem al castellà, vale, xaval? Corren por las calles, corren, eh? No. Corren por las calles, corren. Vinga, que fa molt bé, què més? Se extrañan. Molt bé, xavalada, molt bé. Vinga, a veure aquests estiraments i busquem. Hey. Bé, la següent cançó serà al revés. Una cançó que és en castellà, la traduirem al català. La parola. Per què? Molt bé. A mi m'han dit que la cançó que cantarem ara ho peta molt fort aquest any. Sí. Diuen que aquesta cançó la sap tothom. I qui no la sap és que no té vida. Vinga, escriu-la. Corrent. Vinga, eh? Heu de cantar, eh? Sabeu quina és, oi? Coneixeu el Despacito, no? Doncs heu de cantar tots i totes, eh? Vinga. Aquí teniu la lletra. Sabes que ya llevo un rato. ¿Dónde? No sé tu res. Tengo que bailar contigo. Joder. Igual. Y tu mirada ya estaba. ¿Dónde? Lentamente a mi botella. ¿Cómo? Despacito quiero.
Això, ho heu fet molt bé. Un aplaudiment per vosaltres. Molt bé. Essa. Vinga, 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 vinga. Què passa? Apartat-ho de la secció Essa. Essa. USA! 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 Mica pesat, eh? USA! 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 Oficial Solo, no estaràs pas cansat? No. Vosaltres creieu que està cansat? Sí! Home, xaval, a mi no m'enganyes, eh? No. No pot ser, no pot ser. A veure, nois i noies, a veure, per la missió que hem de dur a terme hem d'estar físicament i mentalment perfectes. O sigui que això no pot ser, no pot ser. T'has de ficar en forma? Ja ho tant, a veure, ja tinc la idea. Sabeu què farem? Al gimnàs virtual. No. Al gimnàs virtual. No, al gimnàs sí, no. Sí, al gimnàs sí. Vinga, us explico de què va al gimnàs virtual, vale? A la nostra mà supermàquina del temps, un aplaudiment per la màquina del temps. La nostra supermàquina del temps té un problema. Todo el mundo tocando palmas. Todo el mundo tocando palmas. Todo el mundo tocando palmas. Tocando palmas, las manos hacia arriba, las manos hacia abajo, como los gorilas. Todos caminando, las manos hacia arriba, las manos hacia abajo, como los gorilas. Todos caminando. Mayonesa, ella me va de coma haciendo mayonesa. Esto es África. ¡Venga, todos!